El nou Pla de Mobilitat Urbana neix del treball conjunt de ciutadania, entitats I institucions per aconseguir una mobilitat més sostenible, segura I saludable. L'objectiu és arribar al 2024 amb un repartiment més equilibrat dels desplaçaments, amb més espais de vianants sense obstacles, accessibles I segurs, ampliant I millorant la xarxa de transport públic, facilitant els desplaçaments segurs en bicicleta, promovent un ús més sostenible, segur I eficient del vehicle privat. Com a resultat, més del 80% dels desplaçaments a Barcelona seran respectuosos amb el medi ambient I les persones. A més, el nou Pla de Mobilitat Urbana reorganitza la distribució de mercaderies per reduir-ne l'impacte I integra les tecnologies per aconseguir un ús més eficient de la mobilitat global. Perquè una ciutat que es mou de forma segura, respectuosa I equilibrada és una ciutat més saludable, més justa I amb més qualitat de vida per a tothom. Pla de Mobilitat Urbana 2024. Ens movem cap al futur. Ajuntament de Barcelona.